CamoGovern Balear tenim un conveni marc d'actuacions que se fan financiades a través de fondos de la Caixa, de sobre social de la Caixa, a dins totes les illes balears. En fem Mallorca, Menorca, Eivissa, Formentera. En aquell cas, aquí en es grau, pues, també tenim, hem decidit fer aquestes actuacions. I ho fan pues, des de la Direcció General de Medi Natural, s'elegeixen pues, tota una sèrie de projectes, com dic, a la llarg de tot el territori de les Illes Balears. Són projectes que tots se fan amb gent que està en exclusió social, amb gent després nostra que coordina des d'Ibanat les actuacions que hi sol haver i amb una vocació clara de manteniment i prevenció del nostre territori. Per tant, se conjuguen tota una sèrie d'actuacions. Protegir, com dic, el territori amb una visió total totalment mediambiental i a la vegada també aconseguir que hi hagi inclusió social. I hem de dir que els anys que fa que hi treballem, els resultats són molt satisfactoris.